m'agradaria que fos una radiotelevisió pública professional, independent, òbviament, dels poders polítics i que, per tant, estiguera al servei de la ciutadania i que se dedicara, òbviament, a informar-la, a informar d'allò que passés, d'aquelles coses importants, que fos de qualitat i, per suposar, que fos en valencià. El que m'agradaria és que en poc temps aconseguirem que tothom a la Comunitat Valenciana sentira que la nova radiotelevisió dels valencians i valencianes es sentira realment com una cosa nostra, que la gent s'estimara la radiotelevisió pública de tots i totes. Ha de ser un model d'eficiència, d'eficàcia, són diners públics, això no s'ha d'oblidar i per tant han d'estar molt ben gestionats. El futur servei públic de radiotelevisió en el País Valencià m'agradaria que fora de qualitat, responsable i modern, per a que des de la innovació oferirà el millor servei públic per a tindre a la societat valenciana el millor informat possible. M'agradaria que fora innovadora i de qualitat. M'agradaria que seguira el model català, perquè ells curen molt de la seva llengua, dels seus continguts que siguin de qualitat. Amb molts continguts culturals de nivell, perquè precisament ara és el que necessitem de veritat, continguts culturals de nivell i plurals. Una televisió de la que manaren els ciutadans, i això implica que els ciutadans han d'estar compromesos i exigir en el seu dia a dia que aquesta tele diga el que ells volen. Doncs s'apostarà per el periodisme d'investigació, per els programes especialitzats, que se prescindirà de continguts més d'infoentreteniment i s'apostarà per la investigació i per una labor periodística en profunditat. Molt descentralitzat, que tinguera en compte un model de llengua estàndard important, acurat, que tinguera en compte també els professionals del món de la comunicació audiovisual. Que s'apostara pels continguts fets per la gent d'ací, per les productores d'ací, i en el que convisquen tant treballadors amb experiència amb joves periodistes que acaben d'eixir ara de la carrera. L'han de descriure els adjectius de transparència en valencià i de qualitat i sobretot que donen les oportunitats als joves estudiants. Una televisión creativa, abierta a múltiples posibilidades y nuevos formatos, dinámica, con gente joven que la llevase adelante y con una visión de futuro que evolucione respecto a cómo están evolucionando los medios ahora. Ha de crear també opinió, ha de crear sensacions, sentiments, ha d'educar, ha de dialogar i per tant ha de ser un dels configuradors i educadors, diguem, del present i del futur. Que fera una contribució efectiva cap a la recuperació lingüística, cap a la normalització lingüística i, bàsicament, cap a la culturització del poble valencià. També per a que se tinga en consideració a la gent jove. Que no sea partidista, que no tenga un esbozo propagandístico. M'agradaria que fora capaç d'experimentar. Que cupieran todo tipo de informaciones y que además tratara asuntos que interesen verdaderamente a los valencianos. Transparent, sense corrupció. No hauria ser un instrument electoral, no hauria estar al servei d'interessos privats, no hauria promoure negociets, corrupció i una indústria viciada audiovisual. Un servei professional, públic, plural, compromès en la democràcia. M'agradaria que, evidentment, fos plural, fos objectiu i que no depengués, diguem, de cap visió partidista. Hauria d'estar perfectament arrelada en la nostra història, en la nostra cultura. Un canal temático de proximidad. Creo que tenemos que atender fundamentalmente a todo aquello que pasa y les pasa a los valencianos. Una televisió que ja tenia una tendència de producció pròpia amb un nivell creatiu, sobretot en la ficció audiovisual valenciana, molt important. La informació fora molt elaborada i l'opinió fora lliure. No se mesclarà opinió en informació. Que cuidara de la nostra cultura i de la nostra llengua com ha de ser. Ser independent dels poders polítics, sobretot. Adaptada a lo que son las nuevas tecnologías, a los nuevos gustos del espectador. Amb una utilització del periodisme que siga professional i
y que respete l'ética periodística y deontológica. Sea eficiente con los recursos de los valencianos. En un valencià també compartit per tots els valencians, també, que siga plural. Perquè siga la base d'una indústria que és fonamental, és tan important com la de l'automòbil o com de les elèctriques. Que no sirviese a una única ideología, sino que se pudiesen escuchar todas las ideologías, no las políticas, sino las de la gente. I utilitzar qualsevol tipus de plataforma. Avui en dia els jóvens, la gent jove, utilitza la internet a través dels mòbils i dels tablets, i la gent gran cada vegada l'escletxa digital és menor i per tant la televisió hauria d'utilitzar tot el poder de les noves tecnologies, naturalment. Que faci una aposta per la producció pròpia i que realment defensi la construcció d'una cultura, d'un teixit cultural que sigui propi del món valencià. Que pugui arribar a les persones que tenen deficiències visuals, que tenen deficiències auditives, que tenen interessos per conèixer altres llengües, i això és molt fàcil de fer. A través d'una televisió accessible podem donar l'oportunitat de veure els productes televisius en versió original, en versió doblada o en versió subtitulada. Saber mostrar allò que hi ha al seu voltant i obrir, diguem, al món les creacions i les capacitats de la societat en què viu.